passar, com he dit jo, a la història d'aquest centenari i recordar Santa Susanna en aquest gres és molt important, sobretot perquè som un municipi turístic, perquè apostem en el turisme esportiu, perquè apostem en el turisme final. És emocionant poder concentrar tanta gent, tants països, veure aquesta qualitat de treballs que han treballat, la quantitat de gent que no ha estat aquí però que ha participat. Crec que això a Santa Susanna ens costarà oblidar-ho, perquè és un event importantíssim. 24 anys hem estat treballant, som capital mundial del fitness i gràcies a aquest èxit avui hem pogut tenir per nosaltres aquest congrés. A Santa Susanna nosaltres hem apostat molt fort per l'esport. Un event com aquest reconeix que el treball i el full de ruta que hem volgut seguir a Santa Susanna el portem bé, aquesta confiança i aquesta unió que hi ha públic-privada entre els nostres hotelers, els nostres empresaris i l'Ajuntament per fer que aquests events surtin perfectes. Hem pogut fer que tothom que estava aquí present veiés no tan sols Santa Susanna, sinó la cultura de Catalunya, amb aquests castellers que hem vist, les sardanes,